Les pluges han tornat a superar els 100 litres per metre quadrat en algunes zones del sud-est de Mallorca. Un dels municipis on més ha plogut ha estat Felanitx, on s'han registrat 97 litres per metre quadrat. La força de l'aigua ha desbordat els torrents de Cala Ferrera i Cala Sanau. S'han desbloquejat dos torrents, tant de Cala Ferrera com de Cala Sanau, i la valoració de danys, pues ara estic mirant un poquet això, però com veus, és a dir, tant les passarel·les com a màquines sombrilles, com jocs infantils, com dutxes... Un altre torrent, el de Mondragó, també s'ha vist afectat. I és que aquesta és la imatge que ha quedat després d'una hora intensa de pluja. Com veus, el torrent ha dividit la platja en dos i el bar d'allà darrere ha quedat completament aïllat. I a les 5 de l'hora baixa, l'U2, ja havia atès 136 incidències relacionades amb el mal temps. Una de les zones on han hagut d'actuar ha estat l'urbanització de Crestaig, a Mallorca. El problema és el torrent de la Siurana, que passa per davall dels seus carrers. El torrent s'ha desbordat, ha passat per la carretera, ha entrat un parell de sòtanos, i ara que els ja ha botat la corrent, estem actuant amb aquests, els altres més o menys s'han anat traient l'aigua així com entrava. I aquesta és la imatge de Porto Petro a Santanyí. La Brutó s'ha instal·lat al port i el trànsit finalment s'ha hagut de desviar de la zona. A més, l'aigua ha inundat els baixos de les cases i comerços. Ha bajado, eh? Ha bajado mucho. Ya ha bajado mucho.